una festa del meu poble és el que me mou i m'inspira per a dir-vos aquestes paraules a tots els que esteu avui ací. El poble de Riba-roja del Túria té una gran tradició mora i cristiana. El nostre escut lluís i s'engalana amb la creu i la mitja lluna. Tradició que s'arrela entre tots nosaltres i que s'ensenya els valors de la tolerància, en la diversitat cultural i en la concòrdia entre pobles diferents. Tal vegada per això, ja en l'any 88, els festeros del Cristo eixe any, els meus pares i els seus amics, que així n'hi ha alguns, ja tingueren la idea de fer una nit d'entrada mora. Va ser la primera vegada que el poble de Riba-roja va adornar el seu carrer Major des de la Casa de Cultura fins a la plaça de l'Ajuntament amb moltíssima gent, disfrutant al veure passar a les filades que aquell any vingueren, que eren de Paterna i d'Aielo de Malferit. I eixe any jo vaig desfilar de mora. Hi havia dos filades, una de dones i una d'homes, formades per persones que ajudaren moltíssims als primers festers eixe any, que també així n'hi ha gent d'eixa. En eixe moment d'eixe any ja vaig saber el que era disfrutar i passar-ho bé participant d'un acte com este. També podem apreciar esta empremta en l'arquitectura del nostre municipi, que compta amb un ric patrimoni cultural, procedent dels diferents períodes històrics. Els alxups, l'antiga cisterna, el Pla de Nadal i, com no, el nostre castell, d'origen àrab i de recent rehabilitació. La festa de moros i cristians interpreta fets de la nostra història, agarrant allò que va ser positiu després de temps de conquestes i reconquestes, escenificant la pau que va portar a la convivència de dues cultures al nostre territori. Tots els festers i festeres transmitiu este sentiment durant estos dies. Ningú com vosaltres pot explicar millor el sentiment d'aquesta tradició. Sou vosaltres els encarregats, engalanats amb les vostres indumentàries, de plenar els carrers amb la vostra alegria i entusiasme, d'omplir-lo amb el ritme de la música i les notes de les marxes mores i cristianes, traslladant a la gent la mateixa felicitat que vosaltres, festers dels moros i cristians, porteu amb tant d'entusiasme. En estos moments és recomanable, i jo diria que hasta necessari, aparcar altres estats d'ànims i divertir-se i entre tots fer festa. Heu d'estar orgullosos d'haver aconseguit portar fins avui la representació de la nostra història, que forma part de la memòria del nostre poble, i d'haver creat una festa i una tradició que no seria possible de celebrar sense la vostra actitud lluitadora. I per aquest motiu vull tindre un gest d'admiració i poso en valor la vostra faena i esforç per intentar oferir al poble una festa que aconseguís treure tantíssima gent al carrer, en lo bonico que és això per a un poble, veure la gent en el carrer. Esta nit tenim a dos protagonistes, són dos dones, les dos capitanes, Filo i Puri, a qui vull donar personalment l'enhorabona. Heu d'estar plenes d'alegria al representar els vostres bandos i estareu també nervioses com jo, supong, però amb la vostra elegància i amb aquests grans somriures ben segur fareu bona representació. Ningú com vosaltres per explicar millor el sentiment d'aquesta tradició. Sentiment que s'entén quan el vius i que ben segur aneu a transmitir-lo estos dies per tots els carrers, per plenar eixos carrers amb vostra alegria i il·lusió. Però tota festa no es centra en la Setmana Gran. La festa és totes i cada una de les persones que formeu part de l'Associació de Moros i Cristians. Totes i cada una de les persones que eixiu al carrer a disfrutar de tots els actes. Totes i cada una de les persones que participen en les filades. Festa és els sopars que feu en la vostra sede, el concurs de cartells, la difícil elecció dels tratges, la nit de l'olla. En definitiva, tots els llaços d'unió que aneu creant dia a dia durant tot l'any i que culminen en els actes més importants que són esta setmana.
la gran ambaixada, que el pròxim divendres, per primera volta, es celebrarà en el nostre castell i que tindrà l'honor d'acollir a les filades mores i cristianes de Quart, a les que aprofite l'ocasió de donar l'agraïment per vindre a donar encara més vida a la nostra festa. I com no, l'acte que tots, tant membres de l'associació com els veïns de Riba-roja, estem esperant amb més entusiasme, l'entrada mora i cristiana, que tindrà lloc el dissabte i en la que vosaltres, els que organitzeu esta festa, aconseguiu plenar l'Avinguda de la Pau de llum i color, fent vibrar tot el poble de Riba-roja del Túria al ritme de les comparses. I plens els carrers de gent, li pegareu la volta a la història d'uns fets de lluita entre moros i cristians, per portar la festa i l'alegria a qui amb gran atenció veurà les vostres desfilades. Per això, sabent les ganes que teniu tots de que comence la festa, no vos llevaré més temps. I em despediré felicitant de nou l'Associació de Moros i Cristians de Riba-roja del Túria per l'organització dels actes i agraint a les associacions convidades a la seva participació. I jo, que sóc una persona que m'agrada buscar significats de les paraules, m'agrada consultar diccionaris, la Real Acadèmia Espanyola té dos acceptacions del significat de la paraula pregón y diu: promulgación o publicación que en voz alta se hace en los sitios públicos de algo que conviene que todos sepan. Y altra diu: discurso elogioso en que se anuncia al público la celebración de una festividad y se le incita a participar en ella. Pues bueno, això és el que vol dir pregó i això és el que jo he intentat. Per aquest motiu, cridem tots els veïns i visitants d'altres localitats a participar en la festa amb la mateixa actitud entusiasmada. Convidem tot el que passe a unir-se al ritme de les comparses. Cristians, moros, veïns i convidats, doneu per iniciada la festa de moros i cristians de Riba-roja del Túria. Gràcies.